Hidrogen, programa número 102, especial Amarok. Amarok és un dels poquíssims grups catalans dedicat exclusivament als nous moviments de la música de la nova era. Creat a Sabadell l'any 1990 per la barcelonina Lídia Cerón i el teclista veneçolà Robert Santamaria. El duet inicia la seva carrera musical fent diversos concerts per Catalunya i Veneçuela. Han sabut elaborar i madurar a poc l'estil que els consolida. El 1993 marca un canvi important en la dinàmica d'Amarok. El grup s'instal·la en una casa al mig del massís de les Guilleries, a la vora de Sant Hilari Sacalm, i al cap de poc temps editen el primer disc, Els nostres petits amics. A continuació s'incorporen dos membres més, la sabadellenca Asi Guerrero, guitarra il·lustradora del conjunt, i el percussionista d'Osca, Manel CC. El quartet comença a formar un bloc estable i d'aquesta unió surt el segon i últim disc, Canciones de los Mundos Perdidos, editat pel prestigiós segell madrileny Lyricon. En aquest treball hi col·labora, entre d'altres, el violinista de Sabadell, Joan Morera. Amarok, per la seva joventut i coherència musical, ens pot sorprendre encara més. Probablement és qüestió de temps, perquè la creativitat que poden aconseguir des dels estudis muntats en aquest lloc tan idíl·lic és il·limitada. Amarok és una paraula inuit que és com ells anomenen esquimal. És com ells anomenen... Bé, la vam escollir perquè per nosaltres el llop és un animal molt emblemàtic que representa una connexió profunda que té l'home amb la natura, aquella cosa de la supervivència, de la lluita. Una mica és per això, no? Ens agrada molt el tema del llop, ens interessa. Bé, viure al camp és la manera que jo tinc de poder expressar molt millor les meves inquietuds creatives, no? Llavors, de fa temps ja tenia jo la idea de poder venir a un lloc com aquest per treballar més en calma i no tenir les pressions que tens a la vida urbana, no? I llavors, clar, això fa poder muntar l'estudi ha sigut una gran idea, no? I una gran millora respecte abans quan estaven a la ciutat, no? Hem tractat de polir millor el concepte de grup, que abans no estava tan polit. Hem treballat molt tots els components del grup d'una manera més solidària, potser que abans, i n'hi ha un concepte molt més clar, encara que n'hi ha peces d'una procedència temporal diferent, o sigui, n'hi ha peces dels 80, altres de principis del 90 i altres ja pràcticament d'ara, però finalment hem donat un so més sòlid, no? Potser que en el nostre treball previ, no? Pròleg és el tema que inicia el viatge del cançoner dels mons perduts.
Bé, Danza y Lamento és un tema instrumental en el qual volíem donar les dues cares de la moneda, la part alegre, la dansa ràpida, vital, i després potser la part més melancòlica, no? de la vida, potser. No? És una peça que tampoc té, diguem, un gran missatge, excepte potser el contraste, no? entre ambas dues sensacions. Danza y Lamento és una peça instrumental que obre el ball d'una rondalla de fantasia. Els darrers caçadors és una peça que és una mica un recordatori d'allò que la càcera era ancestralment, que era una manera de sobreviure la gent. I de fet es refereix a un grup de caçadors que encara sobreviuen d'aquesta manera a les illes Spitsbergen i que es dediquen a la cacera de guineus, no? I bé, una mica ens va xocar molt, no?, la història aquesta de gent que encara visqués d'aquesta manera, i és un petit homenatge. Els darrers caçadors és una cançó dedicada a la supervivència dels animals en l'hivern polar.